Bàsicament, començar dient que per mi és un honor presentar, vull dir, presentar l'acte en aquesta ocasió per el vincle que tinc amb la família de l'Helena des de fa molts i molts anys, molts anys. Em sembla que la primera vegada que recordo va ser amb una Patum de Berga, i no sé, i era molt petit jo, vull dir que imagineu-vos. Bé, primer que tot, saber què és Arrelats. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències, realitats viscudes en pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. En aquest cas hem considerat que la història de la Pilar ens havia de ser un referent per Arrelats. Són històries vives, probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. Volem agrair a Xiquets per haver facilitat la seva seu per organitzar aquest cicle de xerrades que avui ens acull, i també a totes les entitats que s'han fet ressò de la proposta, i així com a les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen de la seva manera allò que ha estat, que és o important per a elles. Us convidem a entrar i participar en les xarxes socials, diferents xarxes socials vinculades a Arrelats, a fer difusió perquè tothom ho conegui, i també podeu escoltar les xerrades a la Nova Ràdio o també al Camp Difusió, que també té la gentilesa d'enregistrar-les. No cal dir que agrair també al David Fernández i a la Lourdes per col·laborar en l'organització d'això, de Arrelats, i també amb el que és inspirador de tot aquest cicle, que és l'Isidre Font, que possiblement és la llavor que va donar peu a voler fer aquest tipus de xerrades. Sense més preàmbuls, dono la paraula a la doctora Maria Rull, que ens parlarà, que farà la introducció de l'Helena Cerdà, que és la persona amb vincle més directe amb la Pilar, diguéssim. Bueno, en aquest cas, la família. Gràcies. Bona tarda a tothom. Avui estem aquí per explicar una història d'una gran persona. Per mi és un honor fer la presentació de l'Helena Cerdà Basilet. Ella és llicenciada en Història a la Universitat Rovira i Virgili. Sí, ha d'utilitzar els dos. Sí, no, els dos. És llicenciada en Història a la Universitat Rovira i Virgili, però molt motivada per l'estudi de l'arqueologia, va fer un màster d'arqueologia clàssica a l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, també un màster en gestió cultural a la Universitat Oberta de la UOC, s'ha especialitzat en arqueologia protohistòrica i arqueoantropologia. Té publicacions d'estudis sobre jaciments arqueològics del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre de les èpoques ibèrica i romana. Ara està treballant a l'Institut Municipal Reus Cultura. Si tot això ja és prou important, per mi encara ho és més, perquè és la filla d'un bon company anestesiòleg i sobretot perquè és la neboda de la doctora Pilar Cerdà Auré. Doncs bé, vale. Gràcies, Maria. Bé, molt bon vespre a tothom. Abans de començar, volia donar les gràcies i afegir-me a les gràcies que ha donat l'Alfons, però també donar les gràcies als implicats en aquesta xerrada, a totes les persones que ens han deixat fotografies, que ens han explicat històries i records, i especialment al doctor Prats, la doctora Rull i el doctor Cerdà, que se'm fa molt estrany no dir-te papa. Hi ha molta gent que està aquí, o potser no, però que també han aportat granets de memòria per poder parlar avui sobre la Pilar. Hem posat aquest títol de Pilar Cerdà i Auré, una doctora compromesa, perseverant i autèntica,
perquè creiem que són els tres objectius que més defineixen a la Pilar i que moltes persones, quan encara parlen d'ella, sempre diuen que era una persona molt autèntica, d'aquelles que pel seu caràcter no deixava indiferent a ningú, ni als metges que van compartir professió, ni als pacients, ni a les amistats, ni, evidentment, a la família. El per què es mereix una xerrada dins d'aquest cicle, ja ho han comentat abans, però és principalment per la seva contribució a la reforma interna de l'Hospital Sant Joan de Reus a finals dels anys 70, a principis dels 80. Les aportacions que va fer a nivell mèdic i organitzatiu van servir per posar les bases a l'estructura del nou hospital, no el nou nou, sinó el nou d'abans. I la seva manera de ser i de fer va fer, bueno, va servir com a puntal no només a nivell organitzatiu a metges i l'estructura, sinó també als malalts o a les infermeres. Abans de seguir, volia dir que hem estructurat la xerrada per temàtiques en comptes de fer-ho per ordre cronològic. Per tant, veureu que hi ha salts temporals i alguns moments, doncs, si no teniu clars en quin moment em refereixo, doncs podeu preguntar i interrompre'm sense cap problema, i si teniu alguna cosa a fer, aportar, suposo que ho podem fer després, però si voleu fer algun apunt concret, no em fa res que em talleu, val? Bé, si hi ha una cosa que sí que la farem cronològicament, que és situar-nos en el temps en què va néixer la Pilar. Va néixer aquí a Reus l'any 46, va estudiar primària i batxillerat al Col·legi La Presentació. Bé, aquestes són fotos antigues, hi ha la fletxeta assenyalada, que aquí hi ha tota la família, i la Pilar quan era molt petita, que no s'assembla massa, però bueno. Les notes sempre de la Pilar sempre han sigut molt entre notables i excel·lents, però volíem destacar una cosa, i és que si ho veieu a la part d'allà, hi fica tot aprovats. I això pot crear confusió, però si ens hi fixem bé, és perquè va fer en un mateix any va fer dos cursos. Per tant, el juny suposo que era que va aprovar amb tot de notables, i el setembre va fer tot un curs amb aprovats. Però bueno, que això ho hem ficat més que res per explicar que ja de jove ja destacava amb algunes qualitats. Es va llicenciar en Medicina a la Universitat de Barcelona l'any 71, i durant els anys de carrera compaginava les classes de Medicina amb la feina de classes particulars de repàs per poder-se pagar els estudis. També ho compaginava amb les pràctiques com a interna a l'Hospital Clínic de Barcelona, i quan va acabar els estudis a Barcelona, doncs va decidir marxar a treballar a Anglaterra en diferents hospitals, perquè era un sistema bastant diferent al que trobàvem llavors a Catalunya i a Espanya, i la curiositat la va empènyer a viatjar per aprendre altres maneres de treballar. Aquí tenim algunes fotos de quan va estar a Anglaterra. I va arribar a Londres tota sola, era molt jove, tenia 25 anys. Venia d'un país que en aquell moment hi havia una dictadura repressiva, tampoc dominava l'idioma, l'anglès, perquè llavors a l'escola s'estudiava francès, i es va haver d'espavilar en tots els aspectes de la vida. A mon pare li explicava sempre que els primers dies no en tenia res de res del que li deien, i es va haver d'espavilar, i ho va fer amb molta observació, atenció, ganes d'aprendre i molta adaptació a la societat anglesa, fent allò que feien els altres. De fet, aquesta manera d'aprendre, observar qui en sap, és el que ens va recomanar sempre a tots els nebots i nebodes. Bé, després de formar-se en medicina interna als hospitals del National Health Service, jo tampoc vaig estudiar molt d'anglès, va decidir tornar a Reus al cap de 5 anys, llavors era l'any 76, i el primer que va fer en arribar va ser dirigir-se directament a l'Hospital Sant Joan a demanar feina al doctor Prats, que en aquell moment era el cap de medicina interna de l'hospital. Aquí tenim l'hospital. I bueno, volíem destacar una mica que en aquells anys la Pilar, com molts altres metges que venien de fora de Reus, perfectament s'haguessin pogut quedar a Londres, a Barcelona o bueno, per Europa, on els hospitals estaven més avançats tècnicament i la medicina també estava més organitzada.
Vaja, que ho haguessin tingut més fàcil, però no van triar aquest camí. Van triar el camí de tornar a Reus, treballar a l'hospital i ajudar a renovar-lo. I ho van fer perquè s'estimaven la ciutat, veien moltes possibilitats de millora i de futur i volien fer i viure la seva vida aquí a Reus. En aquell moment l'Hospital Sant Joan estava en una situació bastant precària. Suposo que tots els, o molts dels que esteu aquí ho sabeu, perquè ho vau viure més que no pas jo. A mi em va sorprendre molt quan m'explicaven que hi havia una sala només per homes, una per dones, sales com aquestes que veieu les fotografies, i que hi havia metges diferents per a cada sala. O sigui, que hi havia metges per homes i metges per dones. A mi això em va sorprendre molt. El doctor Prat sempre ens deia que era com una casa de socorro, mig de beneficència, mig d'urgències, on s'atenien malalts de tot tipus de patologies, des de malalts anòlics fins a pacients amb ossos trencats o amb apendicitis. I com també sabeu i recordareu, a l'hospital s'hi ubicava la Clínica del Sagrat Cor, on s'atenien pacients privats i de mútues. Així doncs, les dues entitats compartien alguns dels serveis comuns, com ara la cuina, el material clínic, el servei de neteja i fins i tot compartien les monges, que feien la funció d'infermeres i treballaven per tots els pacients. Amb aquesta nova incorporació de personal doncs, van crear nous equips mèdics que potser alguns tenien una idea una mica diferent i transformadora de la pràctica habitual. I entre la direcció de l'Hospital de Reus i l'Ajuntament es va apostar per invertir en un nou projecte renovador per modernitzar-lo amb nous equipaments, dotar-lo de noves infraestructures i contractar més personal per donar un millor servei a la ciutadania. Aquí tenim una fotografia d'una orla de la tercera promoció de la facultat de... d'infermeria, que va ser un pas important en aquesta creació de la delegació de l'Escola d'Infermeria de Barcelona a Reus, i tot i que només va durar 3 anys, fins a l'any 80, d'allí en van sortir moltes infermeres que després van acabar treballant a diversos departaments de l'hospital. Aquesta idea de portar la delegació de l'Escola d'Infermeria de Barcelona aquí a Reus va sortir del grup de medicina interna de l'hospital mateix, el qual hi formava part la Pilar, i va ser ella una de les instructores de les joves infermeres. L'objectiu principal era poder posar a la pràctica una medicina més professional i millorar els hàbits mèdics i higiènics. En les seves classes que impartia de malalties infeccioses també ensenyava com s'havia de punxar correctament, posar sondes, extreure sang, i totes les estudiants la recorden amb una professora amb molt bona tècnica i una dona molt exigent. I de fet li deien la dama de ferro, perquè la comparaven amb la Margaret Thatcher. Aquí podeu veure una foto de les infermeres. I una de les primeres contribucions que va fer la Pilar a l'hospital va ser l'aportació de moltes tècniques que havia après a Anglaterra, com ara les exploracions mèdiques, que eren superexhaustives, mirar els fons d'ull per valorar malalties com la diabetis, les puncions lumbars o la intubació. I tots els metges i metgesses amb qui hem parlat per poder fer aquesta xerrada han posat, expliquen que la Pilar va introduir moltes d'aquestes tècniques i les va ensenyar no només a l'Escola d'Infermeria, sinó també als seus companys i companyes metges. Va aportar sobretot la semiologia, que no sabia què era, el papa m'ho va explicar. És la tècnica, per si algú no ho sap, que hi ha molts metges aquí, però n'hi ha que no ho som. És la tècnica d'explorar el pacient amb els teus propis recursos i amb els mitjans simples. Llavors utilitzava eines simples com pinzells o martells per diagnosticar algunes de les malalties, doncs que ara potser s'utilitzen tècniques molt més complexes com són el TAC o la ressonància magnètica. I això és una fitxa, una història clínica. Perquè un altre aspecte molt important en què podríem dir que es va obsessionar, i és la paraula correcta, obsessionar la Pilar en aquell moment, va ser la unificació de les històries clíniques dels pacients i també la creació d'un arxiu central. Pels que no estàveu allà en aquell moment, fins aleshores cada metge atenia el seu malalt i cadascú es feia la història clínica de la seva manera.
i això comportava greus problemes, perquè no tothom enregistrava els mateixos paràmetres ni tampoc es compartia la informació entre les diferents disciplines. Un fet que actualment ens pot semblar tan obvi com que tots els metges puguin consultar el nostre historial clínic, doncs abans de la creació de l'Arxiu Central no es feia així. Per exemple, un metge que havia d'operar un pacient d'apendicitis potser no sabia que aquell malalt antigament havia patit una tuberculosi o coses per l'estil. Així doncs, la Pilar va impulsar una comissió per crear un model únic d'història clínica, amb la qual cosa això comportava que cada metge anava introduint la informació de la mateixa manera, amb els mateixos ítems, antecedents familiars, personals, hàbits tòxics, vaja, tot això que ens pregunten avui quan anem al metge. Ella bàsicament va crear la comissió aquesta per poder-ho estandarditzar. A partir d'aquell moment, tots els historials clínics dels pacients s'arxivaven amb la foto que veieu aquí a l'Arxiu Central, però els primers anys de funcionament d'aquest arxiu eren els mateixos metges i metgesses que els qui ordenaven les històries clíniques. Anys més tard es va contractar personal per preparar les històries i classificar-les. Per tant, la unificació de les històries clíniques com la creació de l'Arxiu Central van ser dos dels avenços importants per l'organització i la sistematització dels documents clínics i també per la gestió dels malalts. Dues tasques d'aquelles que no es veuen com a pacient i que tampoc s'han de veure, però que van generar un salt qualitatiu molt important pel personal mèdic de l'hospital que treballava en aquell moment. I a la pràctica això revertia en una millora a la qualitat de la sanitat pública i en aquest cas concret el de l'hospital. En temes generals es va passar d'una medicina bastant individualista a una medicina més d'equip i compartida, i això va assentar les bases que al cap de pocs anys, el 81, va arribar a la jerarquització de l'hospital. Quan m'explicaven els metges o el papa que es va jerarquitzar l'hospital, a mi em va semblar una paraula com molt, no sé, molt estranya, no? Li deien així el fet de reorganitzar i estructurar l'hospital creant els serveis que avui dia coneixem, com el servei d'anestèsia, medicina interna, cirurgia o neurologia. I la visió genèrica i organitzativa de la Pilar va servir conjuntament amb moltes altres persones, metges i no metges, però que també treballaven a l'hospital, va servir per establir aquesta organització del nou hospital. A més, amb els equips humans nous també anaven creixent, cosa que va donar un aire una mica renovat a l'hospital, però alhora no va perdre aquest caràcter familiar que tant el caracteritzava. Mentre es passava tot això, com a la rereguarda, ella seguia amb la seva tasca de visites diàries als pacients de medicina interna al dispensari, i aquestes visites eren visites molt llargues per tot allò que hem dit de les exploracions per l'exploració sistèmica i molt exhaustiva que feia. Abans de cada visita repassava totes les històries clíniques de malalts, diguem-ne, conflictius, per atendre'ls el millor possible. I molta gent ens ha explicat que amb els pacients era una metgessa molt dura i estricta. Els deia que fins que no complissin les seves indicacions, que no calien que tornessin perquè li feien perdre el temps, així de clar. Llavors, en una ocasió, per un conflicte d'aquest estil, el director mèdic del moment doncs la va amenaçar indirectament en obrir-li un expedient. Com a resposta, el seu cap de servei va escriure una carta al director en qüestió en la que, entre altres coses, hi deia textualment sobre la Pilar. I ara llegiré el que deia un tros d'aquesta carta, que la vaig trobar increïblement bonica. Diu sobre la Pilar: ha controlat diabètics que requereixen una atenció continuada personalment, fora d'hores, pels passadissos, per tot arreu. La seva entrega a la medicina, als malalts, als companys, a l'hospital, està a anys llum per sobre de les persones que ara, recent arribades, es creuen els ideòlegs de l'hospital. Ha marxat a hores intempestives perquè no veia clar un malalt. Ha vingut els dies i les nits que fes falta, i tot amb una professionalitat de les que ja no n'hi ha.
No hi ha ningú en aquesta casa amb una qualitat humana que li pugui arribar a la sola de les sabates. Ai, perdó, aquesta era la carta, però bueno, com que té lletra de metge, perquè la va escriure un metge, doncs l'hem traduït. M'havia saltat la foto. Aquesta foto és extreta d'un de les entrevistes que li van fer per fer el llibre Medicina, metges i malalts del doctor Prats, i l'altre metge no me'n recordo del nom, el Pere López, molt bé, gràcies. Doncs per fer aquest llibre van fer unes entrevistes que les podeu recuperar al web de Canal Reus, si voleu, perquè també van gravar. Llavors, aquesta és una imatge extreta d'allà, i en una d'aquestes entrevistes la Pilar va assenyalar que una de les coses més importants de ser metgessa era escoltar els pacients i que se sentissin atesos. Tot i ser molt dura amb els pacients, també va fer moltes amistats entre ells. Amb alguns dels seus malalts i malaltes també es trobaven fora de la consulta i compartien trobades, dinars, excursions, calçotades, i amb ells l'amistat va seguir fins i tot quan van deixar ja d'estar malalts. Bé, la Pilar va ser sempre una gran defensora de la sanitat pública, mai va treballar per cap clínica privada, primer perquè no tenia temps i després perquè el temps lliure que tenia el dedicava, com sabeu tots, a fer feina de manera altruista a l'Hospital de Reus. Ens han explicat que ajudava amb diagnòstics a altres metges i metgesses, junt amb altres professionals feien revisions mèdiques de manera altruista als infants d'alguns barris de Reus que anaven de colònies a l'estiu. Si algun pacient tenia dificultat per accedir a l'hospital, ella voluntàriament, sense res a canvi, els visitava al seu domicili, donava xerrades de divulgació mèdica sobre malalties que normalment atenia, i vaja, era un no parar. En aquella època, encara estem als anys 80, a principis, es va veure la necessitat també de convertir el nostre hospital en un hospital universitari. I així va ser, es va crear la Facultat de Medicina per formar els futurs metges de l'hospital, i des de la seva creació la Pilar hi va donar classes com a professora interina sobre malalties infeccioses al Departament de Medicina i Cirurgia. Des del 94 fins al 2011 va ocupar ja la plaça de professora titular, i després de la seva jubilació, el 2011, com a professora emèrita. L'Anna Fiter, que crec que és doctora, no, doctora Fiter, va ser una de les seves alumnes, que també va participar al viatge de Brasil, que després parlarem, descriu la Pilar com una professora que t'ensenyava amb el que fa, una professora de fets més que de paraules, i que s'aprenia estant al seu costat. Que tenia un tracte molt fàcil, trobava el punt just entre la proximitat i la distància, que a vegades és molt difícil de trobar amb professors i professores. Però realment ella, sobre els seus títols acadèmics, bueno, no li importaven, no? Sempre deia que la gent patia titulitis, que a mi la primera vegada que em va parlar de titulitis me pensava que referia a una altra cosa, però que... Bueno, deia que la gent que patia això dels titulitis, doncs que no tenia, això no tenia cura, no? Per això, bueno, a vegades li han retret, no, que tragués els títols oficials de l'especialitat o de professora titular, i el doctorat se'ls va treure, doncs, relativament tard. I a més també va portar amb molta discreció el càrrec que va ocupar durant uns anys de cap de servei de medicina interna. Ara sí que fem una mica de salt en el temps, sobretot amb la foto, perquè sabem que una de les coses més importants per la Pilar era la formació constant per estar al dia de totes les novetats científiques i acadèmiques. Per això assistia i participava com a docent en cursos i congressos de la seva especialitat, i no només estudiar per donar classes a la universitat, sinó també per gust i perquè li agradava. I a més no tenia cap problema en divulgar tot el que ella estudiava. Dins del camp de la investigació va formar part de la unitat de recerca de lípids de la URB i del grup català per l'estudi epidemiològic, no sé si ho he dit bé, de la diabetis. I com a resultat va publicar múltiples treballs en revistes científiques internacionals.
També va ser membre de la Junta de Govern de l'Acadèmia de les Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, i on, per cert, aquesta és la foto dels membres de la Junta de Govern, en aquell moment només hi havia dues dones dels 13 membres. Amb la universitat també va col·laborar a la URB Solidària, com veieu aquí, una organització que impulsa experiències de cooperació internacionals, de voluntariat i de formació per a estudiants i docents. La inquietud viatgera de la Pilar no tenia límits. L'any 2003 va viatjar a Nova Mamoré, al Brasil, conjuntament amb la doctora Rull, amb un grup d'alumnes de la URB Solidària, durant un mes per treballar a l'Hospital del Poble fent estudis sobre l'exploració física, la leucèmia, fent controls de la vista, l'abdomen, incidir en la higiene, tot plegat una experiència molt enriquidora, no només pels estudiants, sinó per les professores que hi van anar, que van poder aplicar les tècniques bàsiques de diagnòstic amb els pocs recursos disponibles, que era el pa de cada dia de molts d'aquells hospitals. I com no podia ser d'altra manera, la Pilar va insistir a les alumnes a fer les històries clíniques de totes les famílies del poble. També amb les alumnes participava de les activitats que feien, com una persona més. El que expliquen les alumnes sobre aquell viatge de cooperació era que posava les coses molt fàcils, era una persona que et resolia els problemes que potser aparentment et semblaven enormes, te'ls simplificava fins que ja no hi havia problema, no? Llavors era molt bona companya per tenir converses, per riure, per treballar, i no hi havia res que la tirés enrere. Aquí hi ha més fotos d'aquest viatge a Nova Mamoré. En aquell cas concret del Brasil, el grup de medicina durant aquell mes que van estar allà, vivien en una sala d'una antiga fàbrica on dormien amb matalassos al terra i feien diàriament viatges en furgoneta, moltes vegades per camins inundats, carregant molt de material mèdic, i entre aquest material mèdic, aquesta bàscula que podeu veure a dalt, a la meva esquerra, que pesava moltíssim, i que la bàscula també tornarà a sortir després. Obsessions. La Pilar també va volar a Moçambic, concretament a l'illa d'Ivo, on va col·laborar en un estudi per la tesi doctoral de la doctora Vilella, una de les seves alumnes que analitzava l'educació nutricional de la població de l'illa amb els recursos bàsics. La Vilella va publicar la seva tesi l'any 2017, quan la Pilar ja no hi era, però la recordava així en els seus agraïments, i ara també llegeixo textualment perquè també és molt bonic la dedicatòria que li va fer a la seva tesi. Diu: "Mai estaré prou agraïda a la Pilar per comprometre's a portar la seva maleta, les bàscules per a la sala d'infermeria en comptes de portar roba. Agraeixo tant el teu acompanyament a Ivo, els teus consells, la teva saviesa, la teva manera de fer. Gràcies per la teva manera tan especial i bonica de ser. Aquesta tesi en part també és teva, i acabar ser tu, juntament amb el Rodrigo, els pilars que comencés aquesta nova aventura." Viatjar era la seva segona passió, tant si ho feia per feina, al Sàhara, al Camerún o al Iemen, com per plaer. Estava enamorada del desert, sempre que podia organitzava algun viatge per anar a Argèlia o a Jordània. Només cal dir-vos que va passejar per més de 35 països, alguns d'aquests vam tenir la immensa sort de que els va compartir amb tots els nebots, nebodes i la seva germana, la Joana. Això és Escòcia. Gràcies a les nostres tietes vam poder descobrir molts indrets de la península i també d'Europa, un de diferent cada estiu. Vam anar a Grècia, Alemanya, França, Escòcia, Anglaterra, bueno, molts llocs. Bueno, i ara sí que canvio molt de tema, però és un tema que a mi m'interessa molt i crec que és molt important per la història de Reus també. I és que la meva tieta era una ferma
feminista que va liderar la lluita dels anys 70, no només a Reus, sinó a molts altres pobles de la comarca i la província, i es va implicar en l'organització, en aquell moment encara era clandestina, de les primeres jornades catalanes de la dona que es van fer a Tarragona, que van servir per compartir les reflexions i les aspiracions que les dones, que en els anys anteriors havien començat a debatre en petits grups dins d'organitzacions polítiques i moviments socials contra la dictadura, doncs tenien aquestes inquietuds i les necessitaven expressar a aquestes jornades. Hi van participar més de 4.000 persones i és el moment que es considera com l'inici del moviment feminista dels Països Catalans dins de la segona onada feminista. Aquestes jornades, les primeres jornades catalanes de la dona, també van servir per crear un grup que es va dir el Bloc Feminista, que es dedicava a fer xerrades per molts pobles de la província. Aquesta foto és d'una de les xerrades, que de manera clandestina tenien l'objectiu de conscienciar, educar, assessorar i informar sobre temes per l'empoderament de les dones. Li deien les xerrades de planificació familiar i, per situar-nos a l'època, era el moment en què els anticonceptius encara estaven prohibits, les dones necessitaven el permís dels pares o els marits per treure's el carnet de conduir, entre moltes altres repressions, i aquestes xerrades informatives servien per posar sobre la taula molts tabús i temes prohibits, sobretot de fisiologia i de sexualitat. Aquesta és una foto de dos documents que la Pilar va conservar més de 35 anys a casa seva i que no sabem exactament si va estar implicada en l'edició d'aquests o no, o que simplement els guardava perquè era un tema que li interessava. Però els vam trobar i vam creure dient ficar-los aquí. Perquè, bueno, entre altres coses, el Bloc Feminista, que conjuntament amb la Rosa Caral i altres membres, la Pilar... la Pilar i molta altra gent del bloc es van desplaçar fins a les clíniques del Regne Unit per conèixer com funcionaven els centres de planificació familiar anglesos i també el servei d'atenció a les dones. Això va ser possible perquè la Pilar va mantenir els contactes que havia fet prèviament arran de la seva estada a Anglaterra, i a més aquest viatge el van aprofitar per entrar clandestinament a Reus i a Tarragona una quantitat ingent de dius que van ser els primers utilitzats per les dones d'aquesta província. És curiós, no?, que aquestes iniciatives impulsades dins la clandestinitat, amb la confabulació de sanitaris, metges, metgesses, infermeres molt compromeses, anys més tard van passar a formar part dels serveis habituals dels hospitals públics després de la mort del dictador i amb l'arribada dels ajuntaments democràtics. Malauradament, però, un dels objectius del Bloc, que era instaurar un centre de planificació familiar aquí a Reus, no va ser possible, tot i que Tarragona sí que va fructificar. Però a Reus, si alguna cosa sabem fer, bueno, van saber fer, va ser defensar la Palma. I així es van organitzar les primeres jornades, la primera festa feminista de la Palma recuperada, on la Pilar va fer molts esforços perquè fos possible. Aquesta és una foto de dos documents que també conservava, de tota la beguda que havien comprat entre dues doctores. No sé si es va pagar i després li van retornar els diners o no. Van fer molts esforços perquè aquesta festa fos possible i així contribuir amb la recuperació de la Palma. També llegia molts clàssics de la lluita feminista, com la Simone de Beauvoir, i no va dubtar mai en parlar amb persones, amics i coneguts, homes, si podia ser, per anar calant el missatge, i no només entre els grups feministes, sinó pel conjunt d'amistats d'esquerres, que ella tenia. Bé, la lluita feminista no va ser l'única lluita clandestina en què va participar la Pilar. A Barcelona, ara fem un salt endarrere també, durant els anys d'universitat va participar en el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona
Era un sindicat clandestí d'esquerres que durant els anys de la dictadura va protagonitzar els famosos fets de la caputxinada, que és el que veiem a la foto. La caputxinada, perquè no ho sàpiga, va ser l'assalt de la policia franquista al convent dels monjos caputxins de Sarrià durant la seva assemblea constituent l'any 66. No diem que la Pilar estés en aquesta, a la caputxinada, però sí que és la foto més representativa d'aquest sindicat. I una d'aquelles experiències que va patir la Pilar a Barcelona, ens explicaven que els grisos van entrar dins les sales de la facultat de l'Hospital Clínic i va rebre alguns cops de porra que després, al cap de setmana, orgullosament ensenyava al seu germà. I anirem acabant, perquè també tinc ganes de que parleu, sobretot la Maria, que ens ha d'explicar una cosa. I sobre les seves aficions, en tenia principalment dues, la música i l'astronomia. Sobre l'astronomia sabia moltes de les constel·lacions i sempre que venia el cas s'aprofitava per explicar les històries de moltes estrelles. Es passava moltes hores al terrat amb aquest supertelescopi que veieu que més o menys fa la meva mida i el meu pes. I sempre que podia també aprofitava per preguntar a veure si te'n recordaves com es deia l'estrella més brillant del cel. I en aquell moment, si et pillava desprevinguda i no ho sabies, doncs s'enfadava. Però sí, m'ha quedat, es diu Sirius i està al Camp Major. O sigui, me'n recordo. I llavors cada vegada que mirem el cel, doncs pensem en la Pilar. L'altra afició que tenia era la música, que no la va poder practicar fins que es va jubilar. Però llavors va començar a tocar la flauta travessera i el clarinet, primer a l'estudi del professor Casanovas i després a l'Escola de Música de Salou. I en una de les entrevistes d'aquelles que us comentava abans de Canal Reus, que si podeu mireu-les, perquè són molt interessants, tots els metges i metgesses que surten diuen coses amb molt de cap. Per on anava? Això, que en una d'aquestes entrevistes va explicar que, li van preguntar que què seria si no hagués estat metgessa, i ella va dir que hagués sigut músic. És una cosa d'aquelles que et sorprèn, perquè no ho sé, alguna relació de tenir, si la sabeu ja l'explicareu, perquè molta gent ho diu. A més de tot això, ara la part més familiar potser, quan va fer falta va ser el pal de paller de la família. Era la que reunia a tots per mantenir la família cohesionada i en bona harmonia, i crec que no oblidaré mai aquells dinars cada 1 de gener a casa seva a Salou, alguns una mica dramàtics. I bé, volíem ficar aquesta foto gairebé per acabar, perquè m'agradaria fer un recull dels valors i de la transcendència de la feinada que va fer la Pilar per la ciutat de Reus, per l'Hospital Sant Joan i per les persones que la vam conèixer. I aquests valors que ens ha deixat, per mi, són els següents. El treball constant fent feina de formigueta, l'obsessió per la metodologia, el rigor en les exploracions mèdiques exhaustives, la perseverança en la unificació de les històries clíniques, l'escolta als seus pacients, la solidaritat entre metges i metgesses, la devoció per la medicina, l'estudi constant, l'exigència als alumnes i malalts, la defensa de la sanitat pública, l'atenció a tota la família com a puntal, l'entusiasme pel saber i la perseverància per aconseguir els objectius. Al principi de tot hem comentat que la Pilar no deixava indiferent a ningú, que era una persona autèntica, molt independent, avançada en el seu temps, i hem volgut centrar aquesta xerrada en la vessant més pública de la seva vida, la part laboral, l'acadèmica i la social, però tot això ho va portar a Reus i a l'hospital, però si ho va lluitar així, d'aquesta manera, va ser gràcies a la seva qualitat humana, a la seva manera de ser i de fer, i d'entendre la vida. I el que crec que és més important, ho va saber transmetre a les persones de tot el seu voltant, que vam tenir la immensa sort de poder-la conèixer. Així que moltes gràcies per compartir aquesta estona recordant la Pilar, i espero que ara, us passo la paraula a vosaltres, però especialment un moment a la Maria, perquè
Parlant amb la Maria un dia que vam quedar perquè ens expliqués coses, ens va explicar una part, no, que crec que és important i que si vols venir i explicar-la tu, crec que l'explicaràs molt millor que jo. Bueno, la Pilar era una gran persona i una persona bona, eh? I realment era una persona autèntica. El doctor Miralles sempre deia que la Pilar és autèntica i ella sempre deia, oye Miralles, ¿qué hacemos hoy? ¿Qué clase vamos a dar? Bueno, i amb tot això vam fer una excursió una vegada, era quan hi va haver el primer tripartit després dels governs Pujol, hi va haver el primer tripartit, si no m'equivoco. I en una excursió estàvem parlant perquè va coincidir l'any que, bueno, que el primer govern socialista. I llavors parlant hi havia com a consellera de Sanitat la Marina Geli. I parlant amb la Pilar, que llavors també s'estava demanant un hospital nou i un gran hospital, vam dir, escolta'm, i per què no fem una ciutat sanitària entre Reus i Tarragona, unint la col·laboració de l'Hospital Joan 23 amb l'Hospital Sant Joan. I bueno, sense pensar en sumar-se un sopar a casa meva, doncs vam fer una carta dirigida a la consellera de Sanitat. No? A més, aquesta carta li dèiem això, que era una bona època per fer-ho, perquè hi havia molts caps de servei que ja estaven en projecte de jubilació, que hi havia la perspectiva de fer un nou hospital a Reus, a Tarragona més feien que ampliar i fer obres d'ampliació de l'altre hospital, i vàrem pensar que era una bona idea, i inclús vam fer una carta, ella es va cuidar de recollir firmes a tot el personal de l'Hospital de Sant Joan a Reus, tant de metges com d'infermeres, com d'auxiliars, com de camillers, o sigui, tot nivell, i jo vaig la mateixa carta dirigida als metges i tot el personal sanitari de Joan 23. Amb tot això, pues, demanàvem que ens rebés la consellera i no hi havia manera de que ens rebés. Fins que vam anar a veure el gerent de la regió sanitària, vam dir, escolti'm, després de tot això, almenys per educació, ens ha de rebre, no? I sí, ens va rebre, però ens va dir, ara no toca. I així ens vam quedar. Bueno, i es va fer l'hospital, el nou hospital de Reus, que estem tots molt contents, i l'Hospital de Tarragona encara estan fent obres, em sembla que ara en faran una altra, de, no sé si de nou, o arreglaran el que hi ha ara. Però realment penso que es va perdre una ocasió de fer una ciutat sanitària de dos hospitals, que tots són dos hospitals universitaris, i hagués pogut ser el Clínic del Sud de Catalunya. I bueno, la política és així, no? Doncs és això el que sí, tu no ho sabies i per això m'ho sé d'explicar. Sí, i a mi em sap molt de greu, perquè penso, cada vegada que veig això, penso, ojalà s'hagués fet, perquè hagués sigut doncs un clínic com ha de ser, no? I ara suposo que us toca parlar amb altres, que segur que teniu moltes més coses a explicar de la Pilar que no pas jo, perquè vau compartir molts més anys de la vostra vida amb ella que jo, per desgràcia. I això, que si voleu fer intervencions, explicar coses, corregim coses que potser no he explicat o que he explicat poc o que la sabeu millor amb altres, doncs crec que ara és el moment. No? En sèrio? No, jo una cosa que volia explicar, que jo era petit i ella venia els caps de setmana, venia a Reus, alguns caps de setmana, i un bon dia vam anar a fer coses per Reus i ella amb pantalons. I jo crec que era de les primeres dones que es va passejar per Reus amb pantalons, i tothom se la mirava, i jo tenia la impressió que se la miraven més que anys posteriors,
quan van sortir les minifaldilles. La gent no es mirava tant les dones amb minifaldilles com es miraven la meva germana passejant per Reus amb pantalons. I coses també com, per exemple, la mare, Pilar, para a taula. I ella deia, nen, para-la tu que també dines. No? Que a mi amb 10 anys ningú m'havia dit mai això. No? Tenia la seva personalitat. Has passat una miqueta pel damunt, però et dic que a les colònies de Pelé i Solivista ens va fer diferents anys les visites gratuïtes i no eren dos o tres o quatre, eren 40 o 45 criatures que passaven per les seves mans i no ens cobrava res. I quan ens veien pel carrer sempre tenia un somriure als llavis. Jo volia parlar perquè va ser la doctora de la meva filla i no puc vindre i m'ha dit m'hauria agradat molt poder estar amb ella, perquè això que deies de les exigències, doncs jo conec un altre vessant d'ella. La meva filla n'estava enamorada de la seva doctora, l'animava amb tot, va tindre un problema de tiroides i la va animar a tindre el tercer fill, la va animar i fins i tot va tindre el quart, i era, l'adorava. I llavors no només la vam seguir amb allò, sinó que després quan la meva neta va prendre piano a Salou, anàvem a les audicions que feien de 10 anys i la Pilar amb els nens ens feia la seva audició de la flauta travessera. Va ser preciós. Aquí han vingut, diguem, companyes d'ella des de primària, tota la vida, diguem, infantil, a la qual no tenim un bon record, han vingut algunes companyes, i jo sí que explicaré una anècdota que me va passar. Se la tenien que operar i m'ho va dir. Aleshores diu, vine a veure, que estaré tal dia que m'ho fan l'operació. Gairebé esperar un dia o dos, vaig passar per allà a veure-la i la vaig anar a veure, m'ho explica tot, em està xerrant, i ho explico perquè em va fer molta gràcia. En aquell moment van entrar com a 7 metges a veure-la. Diu, ui, me'n vaig, Pilar, me'n vaig. Diu, no, queda't, queda't. Però jo, cada vegada que he passat per una operació, he pensat en ella. He hagut de passar alguna. Perquè en aquell moment les preguntes que va fer els teus companys de com havia reaccionat, com havien trobat, com havia això funcionat, tot aquell moment vaig dir-li, quan van marxar tots, dic, Pilar, m'has fet veure la medicina des d'un punt de vista que els malalts a vegades venim enganyats. Diu, tots potser sí. Diu, però si ho sapéssiu, potser no s'ho pararíeu. I això em va quedar per sempre. Em va fer molta gràcia. Aleshores, en tenim molt bon record. Has dit unes paraules que m'han agradat molt i les han encertat molt bé, precisament la seva humanitat i tota la seva dedicació amb una professió que realment persones com ella se necessiten a la vida. Gràcies a tu, Helena, per aquest treball tan maco que has fet d'ella. Bueno, jo felicitar-te també, de bo que has fet una exposició perfecta i realment era una gran treballadora. Dir-te que quan vam fer el viatge a Brasil, que feia una calor humit horrorós, que al matí sortíem allí a Los Sin Tierra amb aquella calor i arribàvem i descansàvem una mica, però després de sopar
ella no perdonava ningú si no es feia la revisió de tot el que havíem recollit durant el viatge d'aquell dia, que van ser diversos dies, i a més s'hi posava molt en sèrio. Ja podíem estar cansats, que no hi havia excusa. O sigui que la seva, diguem, era autèntica i era una gran treballadora. No tenia mai horaris. En Andrus també, quan acabàvem dels viatges, havíem revelat totes les fotos. No sé, tenies allà una pila de fotos per classificar i això, i venia sempre, al cap de, no sé, una o dues setmanes, a fer l'àlbum a casa. I a vegades era un diumenge a la tarda, que tenies molta son i estaves així, fins que no s'acabi això, no marxaré d'aquí. I bé, fèiem l'àlbum, i ara gràcies a aquests àlbums doncs tenim molts records, que potser ara tens 6.000 o 10.000 fotos al mòbil, cap és bona, i en canvi els que ens va fer fer, ella i la Joana, pues serveixen molt. Sí, sí. Jo vull preguntar quan es va jubilar i quan va morir, i si al jubilar-se va deixar totalment la medicina. Pel que tinc entès, el 2011 es va jubilar, corregiu-me si no ho dic bé, eh? El 2011 es va jubilar, tot i que va seguir sent professora emèrita de la universitat. No recordo l'any que va ser, fins que va, o sigui... 2016. Sí, el 2016, el 8 de febrer, es va morir, però era professora el 2016. No ho va deixar el 15, val. Doncs això, 11 i 16. Bona tarda, bona nit. Helena, moltes gràcies pel treball. I bueno, a part que hi treballat, vam ser estudiants, en fi, tota una vida, però vam compartir viatges. I el començament del desert va ser des del 1978, des del setembre del 78, fins 1986, i vam anar cada any. I la Joana també. I un record molt singular era que ella volia ensenyar, no?, Argeli a la família, i es van portar l'Hug i li feia fer deures. L'Hug devia tindre en aquell moment 5 o 6 anys. Anava a la plaça del Jaume. 6 o 7 anys? No, el va vestir amb xilava, que li picava a la criatura, i però havia d'anar... Però va ser molt, molt bonic. Bueno, jo avui, quan a casa ho hem comentat, diu, te'n recordes quan va prendre l'Hug? Vull dir que no era, que per ell era tan bonic i li agradava tant. El desert va ser, és que eren molts anys, eh? Més, bueno, estàvem 5 setmanes. I quan a l'hospital fèiem vacances fora de l'agost i el juliol, per cada setmana guanyàvem, al final, una setmana. Per tant, fèiem 5 setmanes, allò del primer dia que començàvem les vacances fins l'últim dia, i l'endemà anàvem a treballar. Per tant, va ser molt bonic. I un dels llocs més bonics d'Argèlia i més impressionants era l'Hogar. És unes muntanyes del sur d'Argèlia, i impressionant. Això va ser una de les coses més boniques que ens va passar. I vam fer un recorregut amb Land Rover, i després també vam tornar, vull dir, una època com molt bonica. I després vam anar al Camerún, que no ha sortit, però el Camerún també va ser una altra aventura, no? La Guinea Equatorial i el Camerún, i la vida. Estem parlant d'aquest viatge del Camerún, que va ser el 1983. És que sembla que ha dit, no? Parlem d'estar. Vull dir que, en fi, una gran persona, ens va ensenyar tot el que sabia, i com diem, era exigent, però era exigent perquè treballéssim millor i que tinguéssim millor les persones. Bueno, jo només volia acabar dient que per, almenys per mi i per la gent que m'ha ajudat, crec que haver fet això ens ha servit molt. Bueno, és que ara em ficaré a plorar. Però ens ha servit molt per recordar la Pilar, trobar altres vessants que fins ara potser no havíem pogut conèixer, almenys jo, que sé que era important dintre l'hospital, però quan et fiques a buscar coses, t'expliquen coses, llegeixes els llibres, és molt bonic trobar que una tieta, un familiar teu, doncs sigui tan especial i tan important per Reus i per l'hospital, i que tothom amb qui hem parlat, però absolutament tothom, només té paraules boniques, amables i d'agraïment cap a la Pilar.
i bé, que això et fa emocionar molt com a neboda seva i que, bueno, que sempre serà com un referent, no? A vegades que et passen coses a la vida, doncs penses què faria la Pilar en aquell moment i intentes veure la vida com la veia ella perquè ho feia tot molt fàcil i molt bonic. I no res, jo em quedo amb això, amb tot el que ens va aportar, que ens agradaria que hagués sigut molt més, perquè va marxar així molt de cop i en sec i que no ens ho esperàvem. Però tot el que va fer fins llavors va ser molt important per tots, però suposo que parlo en nom de tota la família i que l'estarem sempre agraïda. I això és com un homenatge per ella. Ja està. Gràcies. Bueno, dir-vos que amb aquesta xerrada hem acabat el cicle de relats d'aquest any. Mirem de treballar-ne altres xerrades de cada edicions ulteriors i més que res et comentar que hi havia una altra xerrada prevista però que l'hem hagut de posposar i que possiblement la referíem en un altre cicle. Espero que l'experiència d'aquestes xerrades hagin servit. Òbviament no heu vingut a totes i té un rerefons, però que sapigueu que el que heu viscut avui és el referent del que vol ser Arrelats. Arrelats vol ser una història explicada per la gent i per la gent i no institucionalitzada. És a dir, molta de la informació que ha sortit aquí no es referencia en els llibres d'història, possiblement perquè es manté en aquests àmbits, quan possiblement és el que realment ens fa com a societat, és a dir, els lligants entre nosaltres. No res, us diria que reviséssiu altres xerrades que s'han fet, tant a la Nova Ràdio com al Camp Difusió, el Camp Difusió, i observéssiu una mica que la nostra ciutat és el que és perquè té la gent que té. Moltes gràcies.